Molt bona tarda i benvinguts a La Comarcal, el programa on volem donar veu a tot allò que passi a casa nostra, arreu del Camp de Tarragona. Molt bona tarda, Paula. Bona tarda, Joel. Aquest dimecres rebrem la visita de l'alcalde de la Selva del Camp, Jordi Vinyals. Amb ell volem repassar l'actualitat política del municipi i veure com encara els darrers mesos del mandat, que serà precisament el seu darrer, el consistori salvatà. I a la segona part de La Comarcal marxem fins a Cambrils per descobrir-vos un projecte inclusiu per a persones amb problemes de salut mental, tot plegat amb la cistelleria com a fil conductor. Acabarem, com sempre, amb un apunt d'agenda cultural i també amb les millors imatges que ens heu fet arribar durant els darrers dies. Abans de tot, però, anem a repassar algunes de les notícies més rellevants de la setmana en un format més breu. Comencem als jardins de l'Estació Enològica de Reus, que han estat l'escenari aquest dissabte de la primera festa de l'Avellana, que ha comptat amb un matí amb activitats populars per un públic familiar i a la tarda amb un programa més específic dedicat als experts i professionals d'aquest sector. La jornada festiva ha comptat amb tallers infantils, show cookings, música, elements festius relacionats amb l'Avellana, un tast de vins, una parada amb productes elaborats amb avellana i un lliurament de premis a professionals de diversos àmbits relacionats amb l'Avellana, tot conduït pel periodista Xavier Grasset. Canviem d'àmbit i és que es calcula que a l'Estat espanyol un 25% de la població té o tindrà diabetis al llarg de la seva vida. Una malaltia que pot acabar creant una retinopatia diabètica. Aquesta afecció és la primera causa de baixa visió al món occidental entre la població d'entre 50 i 70 anys. Precisament per detectar aquesta afectació ocular, com més aviat millor, la Universitat Rovira i Virgili ha desenvolupat una nova tecnologia basada en un programari amb intel·ligència artificial. Fins ara, aquesta prova només es podia fer amb un retinògraf, un aparell molt complicat de transportar. Amb aquest sistema, els pacients podran fer-se-la al seu propi centre d'atenció primària sense necessitat de desplaçar-se. I acabem a les muntanyes de casa nostra perquè alcaldes, representants territorials, consells comarcals i diputacions implicades s'han reunit aquesta setmana a la vila de Prades per iniciar el procés participatiu del futur parc natural. L'objectiu és aconseguir la unanimitat del territori pel que fa al projecte i també al seu pla de gestió. La reunió d'aquest divendres a la vila de Prades ha estat convocada amb la intenció de generar un clima de confiança entre els diversos agents implicats. D'aquesta manera es procedeix a iniciar el procés de participació del projecte a través d'una consulta ciutadana que permeti veure quines expectatives es tenen en relació amb la creació d'aquest parc natural. També es vol conèixer com s'espera que sigui el pla que gestioni i protegeixi el medi natural i el paisatge. Com els dèiem a l'inici del programa, avui tenim amb nosaltres l'alcalde de la Selva del Camp, el senyor Jordi Vinyals, per repassar l'actualitat del municipi i també per veure com encara el seu batlle els darrers mesos d'aquest mandat, el que també serà el seu darrer mandat al consistori salvatà. Senyor Vinyals, molt bona tarda, gràcies per venir a la comarcal d'aquest dimecres. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Com dèiem, complirà el maig de 2023, 16 anys al consistori de la Selva del Camp. Sí. Ja ha anunciat que no es tornarà a presentar a les eleccions, per tant, tanca una etapa política de la seva vida. No sé com ha canviat el municipi en aquests darrers 16 anys. Bé, molt. Jo crec que ha canviat per positiu. La satisfacció que tindré, no perquè sigui una cosa meva exclusivament, sinó de tot l'equip i tota la gent que ha anat treballant durant aquests anys, crec que al cap d'aquests 16 anys deixarem un municipi, la Selva del Camp, millor del que era 16 anys enrere. I crec que això és, en definitiva, el que interessa, el que importa, que la gent hi visqui bé, s'hi trobi a gust i que el poble pugui mantenir un nivell de serveis de qualitat i tot el poble en si conjunt que sigui agradable. D'aquests darrers 16 anys, els darrers 8, vostè ha compartit govern amb el PSC, amb un pacte que li donava l'alcaldia 2 anys a vostè, 2 anys al senyor Masdeu. Sí. Si li sembla, abans de parlar d'aquests darrers 8 anys i de com ha anat aquesta experiència a l'alcaldia, la nostra companya Paula Montalvo ens apropa què va passar aquell 2015 i com ho van viure també a Canal Reus. Precisament hem volgut recuperar la notícia amb la qual Canal Reus informava que Esquerra i el PSC treia l'alcaldia Convergència l'any 2015 amb les municipals i es forjava aquest pacte d'esquerres que liderarien Vinyals i Masdeu els pròxims 2 mandats fins avui en dia. Finalment, Convergència i Unió, malgrat ser la força majoritària de la Selva del Camp, perd l'alcaldia. Qui pren el relleu és Jordi Vinyals, d'Esquerra Republicana, gràcies al pacte que ha signat aquest matí amb el PSC.
Ambdues formacions asseguren que la motivació de l'entesa és impulsar polítiques d'esquerres i socials, fet que, segons Vinyals, Convergència no contemplava. Nosaltres el que hem prioritzat i el que creiem doncs, que hi guanyarem molts i que hi guanyarà principalment la Selva és amb un govern d'esquerres on prioritzem i posem per davant les polítiques socials, la igualtat d'oportunitats i treballar doncs, per la gent d'aquest poble. Després de 4 anys a l'oposició, els socialistes critiquen l'herència convergent i entra de nou al govern disposats a potenciar l'activitat econòmica del poble. A la Selva entenem que aquests anys ha tingut sinó un retrocés, jo diria, no? Entenem que poden haver sigut anys difícils, però entenem també que amb voluntat de treball i esforç, vull dir, es poden tirar coses endavant. Nosaltres volem que el poble torni a ser altra vegada el poble que nosaltres coneixíem i que tots, volem que tots els selvatans estiguin orgullosos de ser de la Selva i creiem que doncs, en una època s'havia aconseguit i amb això coincidim. El pacte contempla una alcaldia compartida. Jordi Vinyals prendrà possessió el primer i darrer any, mentre que Josep Masdeu serà l'alcalde selvatà al segon i tercer curs polític. Ja ho veus, Joel, una alcaldia compartida que ha aguantat fins al 2022. A veure com acaben aquests mandats. Doncs sí, senyor Vinyals, sospirava tot just abans que emetéssim aquesta notícia. Com recorda aquell moment? Perquè, a més, es va produir, diguem-ne, uns anys convulsos a la política selvatana, sí, en la que es produïa un empat tècnic entre Convergència i Unió i el PSC, sí, sí, i la seva regidoria era la que determinava qui tenia, sí, l'alcaldia. Sí. Com recorda aquells anys i també... Quina valoració fa de la decisió presa de compartir aquests dos darrers mandats, sí, sí, amb el PSC? Bueno, tu pensa que nosaltres el 2011 es va donar això que deies, aquest empat, no?, de 6 a 6 entre Convergència i Unió de llavors i el PSC, i nosaltres manteníem un regidor, que en aquest cas era allò, i era el que marcava doncs, la diferència. Pensar que veníem de 24 anys de majories absolutes del PSC a la Selva, i llavors... crec que tot el grup, les persones doncs, que formàvem i que pràcticament totes continuem formant el projecte d'Esquerra Republicana a la Selva, doncs vam apostar per un canvi. I llavors doncs, el PSC, que era encapçalat pel Pep Masdeu, va estar doncs, aquells 4 anys a l'oposició i nosaltres vam estar a govern, jo com a primer tinent d'alcalde, i amb els de Convergència i Unió. Cal dir que no va ser fàcil, va ser bastant complicadot tot plegat, no? I d'aquí una mica el resultat després, posterior, no? Quan es dona doncs, una situació el 2015, en la qual tampoc hi ha una majoria absoluta, encara que Convergència i Unió confiava que traurien majoria absoluta, la veritat és que no se'n van sortir, i com que no se'n van sortir, doncs, bueno, doncs la cosa doncs, quedava totalment oberta. Vista l'experiència que portàvem, el d'això, de fet, amb el Pep ens coneixíem des de feia molts anys, tenim moltes diferències ideològiques, moltes, i grans, no?, moltes coses, però, vull dir, al final, doncs, per gestionar un poble i polítiques que creus que són bones per la gent, si hi ha dues persones que al capdavant que s'entenen, els grups s'entenen i podem fer un equip, que és el que hem fet i el que tenim ara, un equip de treball en la qual jo crec que tots hi estem còmodes i hem pogut anar avançant aquests anys i anar fent moltes coses. Dos mandats, dues legislatures, amb l'alcaldia compartida, el primer i el quart any, en aquest cas, en la seva figura, amb vostè, el segon i el tercer amb figura del senyor Masdeu. Entenc que la valoració, pel que em diu, és positiva, molt millor que la que va tenir en la primera experiència al govern. Sí, jo sí, vull dir, jo ja t'ho dic sense cap, el d'això, molt millor, vull dir, i a més, doncs, amb més ganes de fer coses, més empenta, bueno, un estil totalment diferent i oposat. Anem a deixar el passat polític, si li sembla, i anem a centrar-nos en aquest darrer mandat, que al final és el que ens ocupa. Vostè ja ha anunciat que no es presentarà a les pròximes eleccions, com dèiem a l'inici d'aquesta entrevista. A què es deu aquesta decisió? És per donar pas a noves generacions? Perquè creu que la seva etapa s'ha esgotat? Per cansament polític?
Bueno, jo crec que un dels objectius d'un polític, al nivell que sigui, i amb el local també, és per lo menys arribar a un punt que no facis nosa. No? I bueno, jo crec que ara puc acabar aquest mandat amb una edat doncs, que em permet ja doncs, pràcticament, no sé exactament, però pràcticament si volgués em podria jubilar, no? Que jo tindré 63 anys, amb la qual és una edat doncs, que ja et permet doncs, ja pensar en la jubilació. I a més també una edat doncs, que jo la veritat doncs, i que duri, no? Em trobo força bé, de salut, amb moltes ganes de fer coses, i amb la satisfacció que dintre del partit de a la Selva, vull dir, hi ha persones de molt preparades, joves i amb ganes de tirar endavant el nostre projecte i evidentment, jo crec que és l'hora després ja de 16 anys, no? 4 anys a l'oposició i 12 anys de govern. Doncs ja, doncs, de, el que es diuen, de fer un pas al costat, el que altres es diuen anar a la paperera de la història, doncs, bueno, doncs la qüestió és apartar i deixar doncs, ja pas a, bueno, aquí en aquest cas a l'Enric i la Laura, que són les persones que m'han acompanyat dintre del govern salvatà durant aquestes dos últims mandats, que estan completament preparats, saben, coneixen exactament el que és l'Ajuntament de la Selva, coneixen molt bé tot el poble i tota la gestió municipal, estan superpreparats i jo crec que és el seu moment i ells dos d'alguna manera han d'encapçalar aquesta opció per les properes municipals. Anem a parlar dels grans projectes d'aquest mandat, d'aquests darrers 4 anys. Recordem, com hem anat parlant amb altres alcaldes, tant aquesta temporada com la temporada passada, un mandat, evidentment, marcat per la pandèmia, per la Covid, que trastoca els plans, sobretot pel que fa a grans inversions de tots els ajuntaments de casa nostra. Però vostès, una de les coses que especialment il·lusió els hi fa és la reforma, l'ampliació de la residència d'avis al Vilar. En quin punt es troba? Perquè les obres estan bastant avançades. I què suposarà això pel servei d'atenció a la gent gran del municipi? Bé, ja quan vam signar el pacte de govern a inici del mandat, una de les coses que tant el Partit Socialista com nosaltres portàvem al programa era l'ampliació de la residència pública al Vilar, amb 55 places de residents i 20 de centre de dia, està al màxim, no? Vull dir, tenim llista d'espera, no tan sols per lo que és plaça pública, que entraria dintre la normalitat, sinó també per lo que és plaça privada, no? Per tant, vull dir, i a més això s'ha anat consolidant durant els anys, vull dir, no és una cosa d'un moment puntual. Llavors, això era doncs, una de les coses que nosaltres portàvem al programa i era el tema més important, econòmicament parlant, de lo que hem portat doncs, en el programa i de l'obra que haurem fet durant aquest últim mandat. Serà una obra que superarà els 3 milions d'euros. Ampliem la residència perquè l'estructura ja estava feta pensant en una possible futura ampliació. Passarem d'aquestes 55 places de residents a 90, o sigui que ampliem 35 més, i llavors ja mirarem també d'ampliar el que són les places de centre de dia, i tot això jo crec que serà una obra que donarà, a part que donarà un servei molt important a les persones, a les famílies, també generarà uns llocs de treball directe allà al municipi. Quan s'espera que estiguin enllestides aquestes obres? Mira, això fa molt de mal dir, perquè normalment sempre que ho dius t'equivoques, no? Però jo diria entre gener i febrer. Per tant, abans que acabi l'actual mandat, podran inaugurar com a mínim aquestes... Sí, home, sí, no fotem. Un dels altres projectes que també feia anys que es reclamava per part de la ciutadania i també per alguna forma per acabar de connectar el municipi era la connexió per vianants i per bicicletes del municipi amb el que és el polígon de la Selva del Camp. Sé que van tenir converses amb el Ministeri, que el projecte està desencallat perquè aquesta passarel·la també sigui una realitat, perquè el pas de vehicles sí que és veritat que és força estret ara mateix doncs, suposa certes complicacions. Sí, sí. Bueno, això era un tema també que portàvem ja d'aquelles problemàtiques que ja de tant que duren, ja tothom ja quasi que les veiem com a normals, no? Pues l'accés des del poble al polígon industrial, des del que és la Creu Coberta,
oberta per l'Avinguda del Progrés, accedeixes als polígons industrials i a la carretera de Vilallonga, i aquell pont que es va fer a l'any 72 era un pont que ho va fer en el seu dia Renfe en un projecte de millora de la línia Montblanc-Reus, de treure passos a nivell, i va fer aquell pont. Aquell pont ha quedat, l'ample no és el més adequat, i a més doncs, passen bicicletes, i passa la gent a peu, i passa, bueno, hi ha molt de trànsit per allà. Llavors, una batalla que teníem amb el d'això, amb el tema del pont, a veure si ens feien un pont nou. Llavors, ben bé, el pont nou no ens ho faran, però ens faran una cosa que ens ajudarà a endreçar tot aquell sector. El mes passat, jo personalment, amb el senador de la Selva, el Josep Rufà, vam anar a Madrid, al Ministeri de Transportes, Mobilitat i Agenda Urbana, a parlar amb el Xavier Flores, que és el secretari general d'Infraestructures. Això és una reunió que va gestionar el Rufà, i vam anar directament allà a parlar, doncs, bueno, amb el Xavier Flores, amb quatre persones més del seu equip i un representant de DIF. Esclar, el tema estava que, com que la carretera és municipal, en teoria el pont ha de ser municipal, però bueno, nosaltres dèiem que aquest pont municipal, si l'ha pagat, el va pagar en el seu dia en Renfe, aquest pont és el de... Bueno, hi havia aquí una... Aquí estàvem com encallats. Llavors, la proposta, que no va ser ni el pont nou ni res, era, doncs, una passarel·la paral·lela en la qual doni pas als vianants i a bicicletes i un carril bici, el d'això. Tindrà uns 3 metres i mig d'ample, aquesta passarel·la, i es podrà circular. A més, comportarà tot el arreglar i endreçar bé tots els accessos, sigui per un costat com per un altre, com el propi pont. Jo crec que se li duran ara un canvi important. Es posarà el carril bici ja directament des de la Creu Coberta a la sortida del poble fins al polígon i per encarar la carretera de Vilallonga. I jo crec que pot ser, sense ser la solució que nosaltres inicialment demanàvem, jo crec que és una bona sortida per aquesta problemàtica. Senyor Vinyals, ens quedem sense temps i li demanaré brevetat, perquè una de les altres grans inversions també d'aquest mandat és l'ampliació del cabal d'aigua, que arribi el més cabal d'aigua del CAT, del Consorci d'Aigües de Tarragona, fins al seu municipi, amb un nou dipòsit. Això ha de solucionar o ha d'avançar-se a solucionar certs problemes que podria tenir el municipi en un futur? Bueno, per la Selva això jo crec que és una de les inversions i les feines més importants. Hem vist ara, bueno, Reus també, tampoc aneu massa sobrats d'aigua, i tot el que és el camp i pobles del Baix Camp, el que han arribat a patir i el que estan patint, i amb això nosaltres el que farem és ampliar la dotació del CAT, del Consorci d'Aigües de Tarragona. Ja tenim una dotació molt important, sort d'això, perquè si no estaríem però molt malament, i ampliar amb aquesta dotació tenir més garantia de poder tenir un subministrament constant per tota la població i per totes les empreses del polígon. Això és una obra que ens donarà tranquil·litat. Potser aquest any pràcticament ja haurem superat la part més crítica, però de cara en un futur immediat, això per tot el tema del subministrament d'aigua serà una cosa importantíssima per la Selva. Doncs, senyor Jordi Vinyals, alcalde de la Selva del Camp, gràcies per visitar la comarcal aquest dimecres. Un dels alcaldes que quedava pendent de que passés per aquest plató. Esperem també seguir força l'actualitat de la Selva en les pròximes setmanes, els pròxims mesos, i a veure què hem deparat també aquestes pròximes eleccions. Molt bé, d'acord, moltes gràcies a vosaltres. I el que fem nosaltres ara és marxar uns moments a publicitat i tornem de seguida. Moment ara pel reportatge, on avui coneixerem una iniciativa destinada a persones que estan diagnosticades amb alguna malaltia de salut mental, precisament des del Club Social Doctor Tosquelles a Cambrils. Es tracta d'un taller de cistelleria amb un grup reduït de persones a través del qual busquen fomentar la creativitat dels seus usuaris, la sociabilització entre les persones que hi assisteixen, com també la seva autoestima. Una autoestima que a sobre han reforçat amb una exposició de tots els cistells que han fet al llarg d'aquest any i mig de taller. Coneixem l'experiència de la mà dels instructors i els usuaris del Club Social. El taller de cistelleria està enfocat de manera que cada persona pugui desenvolupar les seves habilitats
a poc, al seu ritme, i que pugui disfrutar del procés, també, que això és el primordial, no? Perquè, clar, s'han trobat que eren uns materials i unes tècniques que no havien fet servir mai, i llavors pues, és qüestió de que a poc les vagin aprenent i com que fa un any i mig que l'estem fent, pues ara que a poc ells, amb el que ja han anat aprenent, pues que puguin desenvolupar la seva creativitat. Vam començar fent un taller de manualitats i els hi va agradar molt, saps? I venien molt i els veiem que tenien molta traça i tot això. I llavors vam pensar, mira, pues podríem buscar un taller més especialitzat amb alguna cosa. I com que els treballs manuals els hi donaven bé, dic, a veure, provem. I vam pensar, hòstia, pues podríem, i potser podríem fer cistells, i vam buscar a l'Anna, vam estar buscant un tallerista que sapigués de fer cistells, perquè nosaltres doncs, no en sabíem, i vam pensar millor que vingui algú que en conegui. I la veritat és que s'ha arrelat molt el taller aquest de cistells aquí, o sigui, participen molt activament, els agrada molt. Quan ells em van proposar de vindre, a mi em va fer, ostres, molta il·lusió, perquè per mi la cistelleria és una eina per poder arribar a fer una transformació social, no? O sigui, no només amb tot el tema ecològic, no? Que ja se sap que la cistelleria, que totes les virtuts a nivell ecològic, no? Però a nivell social i a nivell cultural, no? Tots els coneixements aquests que comentaves, no? que és algo que s'està com recuperant, doncs el fet de transmetre-ho per mi és bàsic. Vull dir, que la gent s'engresqui, ho provi, que li agradi, perquè no tothom, però sí que molta gent ho prova i diu, ostres, pues està bé, no? I el fet de que quan ells m'ho van proposar, a mi em va semblar una proposta superxula, en el sentit de que jo, a més, havia estudiat ja auxiliar de psiquiatria i a mi m'agradava molt tot el tema de la psiquiatria. I el fet de poder unir aquestes dues disciplines, no?, em semblava superinteressant. I jo crec que ha sigut per mi, a nivell personal, un enriquiment molt, molt gran. A nivell de grup, ens ha unit molt i a nivell així individual ens ha ajudat a poder veure les qualitats, no?, de cada un, i pues, a reforçar també l'autoestima, no?, perquè quan tu veus que les coses et van quedant bé, no?, quan veus que l'esforç que estàs fent se veu transmès, no?, en el cistell que estàs fent. Potser el treball que fem és a dues bandes, no? Primer a l'oci, no?, ocupar-lo i que sigui significatiu, però alhora també intentem que hi hagi un acompanyament individual, no només col·lectiu, sinó que sentin que no estan sols, no?, i hi hagi aquest acompanyament emocional i psicològic. Pues nosaltres hem après a ajudar-nos uns als altres. Hem après a fer una cosa que mai havíem pensat que ho podríem fer, i és superbonic. És com aprenent un arte a l'oasis, que és una cosa molt lluny, que és supermeravellós, que m'agradaria que ho provés tothom. Sí, el difícil i que mai ho podríem fer, i al principi es costava una mica, però ja quan agafes el tranquillo, pues, ja ho vas anant fent com si fos teu, una cosa teva que havia fet sempre. El fet de fer una exposició jo crec que els va motivar molt, i a més el que deia del reforç de l'autoestima jo crec que va ser superpositiu, en el sentit de veure exposada la feina que ells feien, bueno, que ells han estat fent, i que la gent ho pugui admirar i valorar. A vegades la societat s'espanta de les persones malaltes mentals i no som agressius ni fem mal a ningú, i que cadascú té que buscar el que li agradi i el motivi per seguir endavant. Per això animo als joves que quan tinguin una malaltia mental l'expliquin. Estan existents dels meus companys que han fet durant l'any, on passem l'estona i ho passem bé,
i hem fet uns cistells, cadascú el seu, i han quedat bonics. I en la cistelleria s'està molt bé perquè ens ha ajudat a relaxar-nos i a sentir-nos una mica millor amb nosaltres mateixos. I com sempre, no acabarem el programa sense abans fer un repàs de l'agenda cultural d'aquesta setmana. Aquest cap de setmana precisament comença la segona edició del Festival Senderista de la Costa Daurada Terres de l'Ebre, un esdeveniment que arriba a la seva segona edició amb dues importants novetats: la incorporació de les Terres de l'Ebre i l'ampliació de les activitats a dos caps de setmana. Es donarà a terme més d'una quarantena d'activitats en unes terres ideals per a la pràctica del senderisme, gràcies a la xarxa de camins i senders que recorren aquests paratges i poblets de postal, que es complementen amb un patrimoni històric i monumental esplèndid amb productes gastronòmics autòctons de primera qualitat. Poden consultar les rutes d'aquest cap de setmana a festivalsenderistacostadaurada.cat. I marxem cap a Valls, que aquesta setmana tanca una nova edició de la Fira de Santa Úrsula, una de les celebracions més destacades del calendari festiu anual d'aquesta ciutat. I ho fa amb un programa farcit de propostes com l'espectacle Os Acordais, d'Albert Pla, la setena edició de l'Ecofira del Camp de Tarragona i la Fira Altres Lletres, la Fira Canalla amb activitats lúdiques i tallers i esdeveniments amb la Diada Castellera, el darrer gran duel entre la Colla Vella i la Colla Jove de la temporada. I amb aquestes propostes culturals arribem al final d'aquesta comarcal. No marxem sense abans recordar-los i que poden seguir enviant-nos les seves millors imatges a través de les xarxes socials. Poden fer-ho, com sempre, amb l'etiqueta La Comarcal o l'etiqueta Canal Reus. De moment, els deixem amb les millors imatges que ens han fet arribar durant aquesta setmana, destacant la de l'usuari Josep Coca 55. I aquesta cançó, Endevina, dels cambrilencs La Clandestina. I tornem dimecres vinent. Fins aviat. Les distàncies que ara et pugen cap al cel, que la pressa no t'espanti, que el camí t'abraci fort. Vius enmig de dues aigües navegant entre els records. Balla amb mi des de l'albada, seguirem les nostres veus i caurem en l'enyorança i en el pas dels nostres peus. Hem fet plans als nostres llavis sense moure'ns del present, i que dolç el teu somriure cada dia més valent. Endevina'm